Per crear un hosting redirect per a redireccions, primer accedim al nostre SW panel. Premem sobre el botó Crear servei, seleccionem Hosting per a web, Redireccionador web i escollim el tipus de redirecció que vulguem crear. Introduïm el nom de domini que vulguem redirigir. Seguidament, introduïm l'URL a la qual vulguem redirigir els usuaris i triem si volem mantenir l'URL o no. Si volem que els usuaris no notin el canvi, haurem de seleccionar la casella Redirecció mitjançant inclusió en Frama. Finalment, pulsem sobre Acceptar i Crear, esperem que es creï el servei i accedim al seu dashboard. Un cop creat, si volem modificar l'URL de la redirecció o desmarcar la casella Redirecció mitjançant inclusió a Frama, accedim a Gestions sobre el servei, Definir redirecció. Per desar els canvis pulsem sobre Assignar redirecció.